Senti trancato, eh? Ai, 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 és que no tenia streaming, saps? Vull fer per escola. I em deien que potser no tenia cobertura. El seu instrument de guerra és un escurament. Hi havia més cobertura. On era? Era allà sota, perquè la wifi està per dalt. Ara vas a fer més gran tots dos amb escuradents per fer el forat. Jo li ensenyo. Però a mi no m'ha citat de moment el jutge, ja em citaran. Hola, jutge, que et cinc de truco. Hola, jutge. Bueno, és igual, no te m'ho dic. Ara engrandeix la... Com ho que em pegui redondar? Ben gros, ben gros. Porta una altra, Marisa, porta una altra. Porta una altra, que aquest ja no serveix. Quan vulguis els tovallons, Joan. Però ja el dia de sortir. Com anem? Això demostra que la via de la CUP és més ràpida. Agraïm sobretot el suport que des del primer dia he rebut per part de molta gent de molts àmbits diferents i penso que és important agrair perquè tots tenim altres coses a fer, però hi ha gent de l'estat que ens està fent, diguem-ne, distreure amb les companyies com una fruita, però que les aprofitem perquè més enllà del suport personal, que penso que és important veure que en tot aquest procés, tant en el cas de Jumbeu o de Vic, diguem-ne, com en els altres casos, el moviment independentista demostra una gran capacitat de mobilització i que això és un factor molt important, una gran capacitat de solidaritzar-se amb altres, independentment dels posicionaments polítics que tinguem cadascú de nosaltres en el dia a dia, i això és important. Això no vol dir, no vol dir quedar-te el que penses, sinó que ser capaços de poder mantenir la discrepància política i alhora mantenir el rumb directe cap a la creació d'una república catalana en el proper any. Per tant, destacar aquesta importància, que jo he viscut en primera persona, però que a mi m'agrada destacar en termes socials perquè denota la força del moviment. I de fet, vosaltres m'han explicat que això els 11 de cada mes neix des de Twitter, diguem-ne, a partir de Twitter, i neix el 2012 i que aquesta és la trobada número 49. I és com un exemple també de capacitat que això en termes... Jo vaig estudiar sociologia, no ho diria que soc social, però vaig estudiar sociologia, etcètera. I em sembla que l'exactament. Sí. I realment, si et fixes en diferents moments socials que hi ha hagut al món occidental, doncs és molt difícil o impossible de trobar exemples de moments socials que tinguin capacitat de mobilització tan important i tan espontània també en funció de les ocasions durant un període de temps tan llarg com és el que estem portant a terme aquí al Principat de Catalunya. Per tant, s'ha de destacar, i vosaltres jo considero que en aquest sentit és com un exemple del que està passant al país, un moviment d'autodeterminació que es converteix també en un espai de reflexió i de trobades socials com són aquests finals, que és important que puguem mantenir aquestes... O sigui, que tot és polític des de la nostra perspectiva, però que també tinguem ganes d'espais d'oci com el que estem tenint avui, que vull dir, estem parlant de moltes coses que són polítiques i no són polítiques, però és important generar aquests espais. I és important també generar-los perquè, com hem vist aquesta setmana, hem vist els últims mesos, hem vist avui mateix amb l'AMI, amb les multes de l'ANC, amb les multes de l'Òmnium, estem en un període que jo us ho dic sincerament, jo no... A casa meva, diguem-ne, tenia molta feina amb els clients. O sigui, que a mi les coses, o sigui, ni creure que tot anirà bé perquè ens ho diuen o perquè d'allò, no. O sigui, crec més en la materialització, el dia a dia de cadascú de nosaltres, a partir de les nostres accions i de les nostres converses
i de participació en diferents espais, que així realitzarem el fet de l'autodeterminació. I deia que és important que aquests espais i els diferents espais que s'han anat generant al país, com el moviment de suport que es va crear a Vic, el moviment 33, amb el temps que ve, perquè si això va de debò, que jo vull pensar que sí, però com he dit no tinc ni idea, i els meus dubtes que tothom estigui disposat a fer el que s'ha de fer, doncs, però posem hipòtesis que sí, que va de debò i que tothom va molt, molt de debò i que no hi ha ningú que ens estigui, diguem-ne, fent servir per uns altres interessos que no siguin els de l'autodeterminació, doncs ve un any que serà molt intens i s'ha demostrat aquesta setmana amb un judici totalment polític, sense cap mena de vergonya, perquè a més és televisat, vull dir, no se'n valen de res, vull dir, jo en el meu cas amb l'interrogatori que em van fer a Madrid, jo personalment no sabia que m'estava gravant, però el fiscal sí que no sabia que feia les preguntes, vull dir que no tenia vergonya. Si jo no ho sabia, que no tenia ni idea, jo pensava que ho transcrivien. Però vull dir, no ho dic en el sentit de... Fa certa gràcia, però també és una mica la metàfora del moment, de que malgrat tots els avanços tecnològics en termes comunicatius i que saben tothom que el que passa avui arriba avui i en aquest mateix moment allà on la gent vol que arribi, doncs ells no tenen cap inconvenient en ser matossers com són, més que jo trencant l'ou, diguem-ne. I que per tant és important mantenir aquests espais. Portem 5 anys de mobilització i jo crec que ara és el caixa o faixa, o sigui que el referèndum és que es va donar de volta per acabar. Perquè el procés té coses bones, té coses negatives, però per mi negatiu seria això del processisme, gent que té interessos a vegades d'allargar-ho, tant d'una banda com de l'altra, per no materialitzar, perquè realment la voluntat popular de la majoria de la població el que demana és executar-ho aquest mateix any, evidentment amb totes les garanties que siguin possibles, però clar, no depèn d'esperar de l'OMO. Vull dir que si tu davant tens un estat que no vol pactar, no pots exigir les mateixes garanties, diguem-ne, que hi havia en el cas escocès, perquè és dir que no ho pots fer. I això és inassumible, o sigui, en termes de sobirania i en termes d'autodeterminació, un principi bàsic és que ets tu que et determines. Pots arribar a acordar amb l'altre el dia i la pregunta i el que sigui, però si l'altre no vol acordar res, tu segueixes tenint el dret legítim a autodeterminar-te. I per tant, en aquest sentit, és important. Jo estic convençut que si passa alguna cosa no serà un 9-9-N, per diferents motius. Però aquest argument es fa servir molt perquè des de la banda del no, molts cops, sense voler participar, o sigui, sense dir que argumenten pel no, es fa servir l'argument que serà un 9-9-N, perquè hi ha una cosa que és molt important perquè surti bé, que són les expectatives i el que pensa la gent que pot passar. I si tu fas el discurs que no passa res, que vols dir tot el dia, doncs acabes fent que no passi res. O sigui, és desmotivat. I per tant, des de l'altra banda, és important que apretem i que, jo deia, quan la CUP aquest cop, jo dic així, es va augmentar els pressupostos. Quina penxona que fa. Doncs ara és el moment, o sigui, clau, que les diferents entitats, organitzacions, persones, no es deixin passar ni una, ni al govern ni a la CUP, en termes d'autodeterminació. Vull dir, amb nosaltres mateixos, no dic d'aïllar-nos del món ni molt menys, però els estats ajuden estats. No es posen en pollastres d'altres estats. I això s'ha de tenir molt clar, o sigui, per molt, tenim l'obligació de fer-ho bé, però no esperem que vingui la Unió Europea, no venen els pobres refugiats, vull dir, no... Però no vol dir que no ho haguem de tenir en compte, però vull dir que depèn de nosaltres, que és el que ha començat a dir Isaac al principi, ens fem-ho, i més o menys això. No em volia enrenar gaire, i em sé que ens ho fem.